Hola, Hola família! Benvinguts a una altra manualitat de Nadal, que ja veureu que és super fàcil, super senzilla i super, super, la puc fer jo. Hem estat donant moltes voltes a veure què podíem fer de coses de manualitats així, perquè tot és sempre igual, tot és sempre el tot mateix. Tot és sempre igual. Aleshores hem pensat, per què no agafem els cavallets aquests? Sí. Que la gent diu, no, és que això és per gent professional i així. Doncs pues no, perquè tu pots fer les teves coses aquí amb, sí, amb el teu. Els dibuixos aquests que hem tret, d'on els hem tret, Mar? De sortir amb nens. De sortir amb nens. Una pàgina molt xula on explica moltes coses. I ho pintarem amb els nostres rotuladors Posca. Sí. Poden servir qualsevol, però aquests van, per aquestes coses així, van sí, molt bé. Són els que em van regalar a mi, els de purpurina. Els de purpurina, nosaltres no. Aleshores, traurem això i el que farem primer és amb el rotulador així blanc. Sí. Jo també. Vale. Sí, però només n'hi ha un, perquè l'altre és molt finet i podem estar-hi 3 dies vale. Fent. Aleshores, farem així, com, com si pintéssim a sobre en blanc. Bé, bueno, com si pintéssim a sobre en blanc, no. Pintant a sobre en blanc. Pintant a sobre en blanc, perquè així no es veu el llenço, sinó que es veu que està pintat amb pintura blanca. Ho podeu fer al fons del color que vulgueu. Després, quan ho tinguem ja fet, mireu, no sé si es veu molt la diferència, però després, quan ja ho tingueu fet, sí, li podeu posar al fons d'un altre color o amb pinzells, i així podem anar fent. Difuminar. Podem difuminar. A més, s'asseca bastant ràpid. Primer fem un i després fem l'altre. Això ho passarem a càmera ràpida, així. Jo miro així. Ja està? Ja està! Vale, doncs ara el que farem, perquè no estem així mano sobre mano, ai, esperant a veure ai, que s'assequi, el que farem és, amb els nostres secadors de manualitats, podeu fer servir el de casa. Vale. Això més aviat pistola de calor, eh? Tenim pistola de calor. Tenim un secador, però aquest és més pistola. De fet, això a casa vostra no cal ni que ho feu. Sí, això és per nosaltres anar ràpid. Anar per feina. Anar per feina, nens, anar per feina. Sí, ara què fem? Ara, el que farem és, agafem el nostre dibuix, tenim preparat, agafem la nostra... Això explicarem què és. Això és de viejos, ¿vale? Però de viejos... Pues viejos. Que te flipes. Abans, quan no hi havia impressores, tu havies d'agafar i havies de calcar coses a vegades. Aleshores, o tenies paper de seda, que posaves el paper això, al vidre i anaves fent, aquí hi ha unes tisores. O paper vegetal. O paper vegetal, que feies exactament el mateix i estaves allà a la finestra així penjat i t'esllumaves perquè més se't movia i tota la història. O els que tenien més diners i eren més pijos tenien paper de calcar. Què és aquest? Vale? Sí, ara que això com va? Ara això com va? Tu pots posar-ho així i posar el dibuix, sí, però se't mou. La part aquesta, veieu, que és una més... Aquí és on hi ha la tinta i aquí és... On no hi ha la tinta. No hi ha la tinta. Aleshores, jo el que faig és... Sant cinta de doble... Ai, no, de doble cara, no. Sant cinta de carrocero. El poso així, l'enganxo per darrere. Normalment amb dos punts, amb un punt ja n'hi ha prou. Però per si de cas fas així, podeu posar-li celo, però el celo l'alies bastant al final de tot, perquè després al treure t'ho carregues tot. I la de carrossero, com està fet pensat per pintar, pues és el que hi ha. És fàcil de treure un cop has acabat, diguéssim, sí, la feina del dia. Sí. I després agafes i poses el dibuix, però si el poses així sense cinta també se't mou. Aleshores, es procedeix a fer la mateixa operació amb el paper, enganxar-lo. Jo me'n posaré 3 punts, perquè com és segur que jo sóc una mica més... Però amb 2 ja... Que jo ja em conec a mi mateixa. Ui, ja fa molts anys que em conec a mi mateixa. Vale, més o menys aquell quadrat, aquell centrat, jo aquí, com que ja veig on està, doncs, més o menys ho poso. I perquè no s'aixequi, aquí normalment sí que li poso una miqueta més, en el dibuix. Així, ui, intentant no tapar el que veig sent el dibuix. Jo és que m'estic pensant ben bé en què poso. Doncs pensa. I, ai, espera. Edición! Jo ho veia, però no volia referir-me. Perquè després em diuen que parlo massa, saps? Però jo ho veia. Què veies?
Pues que ens havíem deixat els llapissos després d'estar una hora aquí. Doncs amb els meus super estoig de fapo, ni vulguis saber-ho. Porro mil d'anys. Agafem un llapis. La idea és anar calcant, o sigui, repassar el dibuix. No té més. Com de tota la vida s'ha fet. No té més secret. Mystery's on fire, Santa's holding the lighter, my parents are both liars, I got gifts. Ja estem. Ja estem. Ara, abans de treure això, perquè a vegades passa que vas dibuixant i se t'obliden de treure coses, el que s'ha de fer és... Veus, jo sempre l'enganxo amb dos punts, perquè així, després tu el treus així, fas una miqueta així, veus que la cosa està bé, que no t'has deixat res, no treure'l tot de cop. No treure'l tot de cop. Que puguis fer, que puguis fer així i ja està. Sí, a mi m'ha sortit. S'ha de treure i ja està. I ara què, reina? Doncs ara agafem els nostres posques i els pintem. Posques, aquests són els que em van regalar a mi. Però algun d'aquests faré servir, igual. No sé si te'ls deixo. No sé. Aquests no són posques, però... Pon un posca en tu vida. És que no tinc marrón pels colombinos. Ja, el marrón és un color que està com de menys. La gent no fa marrons i el marrón és necessari. Perquè, clar, nosaltres ens hem triat un colombino... Nosaltres anem pintant i passem a càmera ràpida. Me sembla perfecto. Yo estaba mal pelo suelto. Bueno. Bueno, hem tingut que tallar per fer altres coses. Jo no anava amb això, però ara tinc fred, ¿vale? O sigui, que ara no em posis del ratio, el record, el record, el record. Anava amb el pelo suelto. Ho penso deixar així. Me parece muy bien. Subscribers, thanks for the candy basket. Oh god, another jacket. My stockings filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not... Bueno, ho deixem aquí, vale? Perquè ara hem de fer classe i això. I després continuarem, o demà, o ja veurem com, vale? Però ara tornem. Benvinguts a avui! Que no és ahir! Pues res, que no vam poder acabar de fer perquè teníem classes i així. I acabarem de pintar ara. Sí. I farem el que toca. El que sigui de menester, com deia la iaia. Vermell, perquè el anar pintant i així se'm va quedar aquí escorrent i vaig fer una mica de... A mi també m'ha passat. Llavors, ara ho borrarem i com que ho vam pintar en blanc a sota, després li posarem ara aquí Bon Nadal, aquí sobre, i podem pintar el fons que quedi bonito. Quedi maco. Que quedi maco. Que quedi bonit. See who can put up more blinding lights. The kids all wish away. Ah, per cert, que dèiem en un altre vídeo, Aurora. Què? A veure. Hi ha el vesc, sí, que vam consultar amb la nostra mare. La nostra mare i la Wikipedia. No, però el vesc és el blanc. I el grèvol, sí, és el vermell. Vermell. I ja està. Però em sembla que els anglesos o americans a tot li diuen igual. Sí, però en aquesta de vermella... No, n'hi ha una, o la blanca, no sé què, li diuen Jolly, algo així. It's a Jolly Jolly Christmas. Jolly no sé què. Bueno, el tema és que hi ha grèvol i hi ha vesc. I nosaltres no vivíem sense saber això. Because they want presents in sight. This year at me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas. Ja estàs, Mar? No estic encara. Ja estàs, jo sí. Ja. Yeah. M'espero. Vale. Així que m'anarà ràpida. This is not a Christmas. This is not a Christmas. Oh, this is not a Christmas. Pues ja estic. Ja estic. Abans d'ensenyar-lo, posa així. Vale, ja ho tenim, ja hem acabat, perquè resulta que sí. Tu a vegades dius, ui, què regalo, ai, no sé què, doncs pues quan t'has de fer un pongo, sí, quan t'has de comprar un pongo el fas tu.
Bueno, pots comprar tu i fer una cosa feta per tu molt més maca. I si no, una decoració, una decoració de Nadal per casa. Exacte. O per la Colombina. O per la Colombina. Mireu, mira, mireu, mireu. Trrr. Oh! Oh! Que xulo ha quedat. Què passa? Que falta una cosa. Què? La firma com els artistes, tu. Ah, sí? Mira, jo el posaré amb... Ostres, nena. Jo el posaré amb platejat d'aquest. Jo amb durat. Tu amb durat i un platejat jo aquí. Jo amb durado. I posarem aquí. Lola. Sí, és que ella Lola. Quan era petita es pensava que es deia Lola. De fet, s'ho pensava fins als 30 i pico d'anys que la Lola González li va dir. No va ser la Lola González, va ser una altra. Ai, no és Lola és Maria Dolores. I l'Aurora. Que havia pensat... No és de... I a sobre encara ve a demanar explicacions a casa. És que clar, jo em feia dir Lola, perquè és difícil per un nen petit, i després jo pues Lola. I que li pensava, oi, mira, que sí que hi ha Loles per tot el món i així. I perquè, clar, pensava que totes les Loles eren... Però que s'ho va inventar ella. Havíeu oblidat, tu havies oblidat el pas on t'ho havies inventat tu. Que està molt bé que t'ho inventis. Tu no m'agrada aquest color, dona'm a... Bueno, m'agrada el color, però no m'agrada que és massa gruixut. Sí, algun... Fes-ho amb negre, perquè a mi amb el platejat... Vale, jo posaré aquí mar amb un racó. I ara això, si ho regaleu a algun amic o amiga per a l'amic invisible... Queda xulíssim. I quedes molt bé. Oh! Sí. I ja està. I que... Ah, és que no deixi dibuixar. No, i el paper de calcar. Sí, o sigui, exacte. O paper de calcar. O paper de calcar. Però hi ha una cosa que després diuen, no, és que clar, és que en part tenen raó, no? Els drets d'autor i tota la història d'aquestes. Però a veure, si fas un dibuix per regalar a casa als teus amics, vale. Si fas el dibuix per agafar i vendre-la en tot el món, pues aquí pues no. Exacte. I també els drets d'autor, tu poses el crèdit. D'on t'ho has tret? Nosaltres ho posarem aquí baix, perquè hi ha moltes més plantilles per fer dibuixos i hi ha moltes coses molt xules per fer al web de Sortir amb Nens, col·legues. Sí, vale. Fins pues, aquí. Espera, de... un moment. Fem-ho ah, bé. Sí. Que tot el rotllo aquest de subscriure's al canal, de sí, like, la campaneta, like. Tota la història aquesta, i podeu anar al Clap Clap, que si us entreu allà i així ens podeu fer cap i ajudar que el canal tiri així cap amunt i si no cap avall, i si no cap a un costat i si no cap a l'altre, que si no tiri cap volta, a algun lloc, que no es quedi tiri... quiet. Sabeu què volem dir? Apa! Adeu! Adeu! Siau. Adeu! Au! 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 Au!